Hola, molt bona nit. Mutua Terrassa ha obtingut un benefici net de 744.000 euros al 2014, un 6,7% més que el 2013. Així s'ha aprovat a l'Assemblea General Ordinària, on la direcció ha destacat la materialització de projectes de futur com el lloguer de l'edifici de l'estació de Vallparadís o la compra de l'antic hotel del Vapor Gran. Us ampliem de seguida aquestes dades, abans altres titulars al sumari. La professora de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa, Mireia Pacheco, és la nova presidenta de l'Acadèmia Europea d'Optometria i Òptica. El nomenament s'ha produït en la darrera conferència anual a Budapest. L'Ajuntament de Terrassa ha instal·lat un nou sistema de sensors per obtenir informació i millorar la gestió dels serveis públics com l'estat dels contenidors i el consum elèctric. S'emmarca en el projecte Terrassa Smart City. La 37a edició de la Fira del Dibuix de Terrassa se celebrarà el proper 4 d'octubre. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals, organitzadors del certamen, ja han donat a conèixer les bases per participar-hi. Hi haurà eleccions al setembre al Club Natació Terrassa. La Junta Directiva de l'entitat ho ha fet oficial aquest dimecres en un comunicat. L'objectiu, buscar la unió i l'estabilitat entre tots els estaments. L'actual president Jaume Álvarez no aclareix si s'hi presentarà, però sí que ho farà Cristina Rey. L'exnedadora olímpica encapçalarà una candidatura alternativa. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba empata amb Argentina a l'últim partit de la fase de grups de la World League. Demà s'enfrontarà amb Alemanya per un lloc per les semifinals i per aconseguir un bitllet pels Jocs Olímpics. Mútua va obtenir un benefici net de gairebé 744.000 euros l'any passat, un 5,7% més que el 2013. Pel que fa a l'àmbit assistencial, destaca l'Hospital Universitari amb 384 llits, 26 menys que fa dos anys. El grup Mútua a Terrassa ha obtingut un resultat positiu de gairebé 744.000 euros al 2014, 47.000 euros més que el 2013. El volum d'actius ha estat de 205 milions d'euros i els ingressos de 213. Aquestes xifres es van tancar l'exercici anterior una mica per sota. Aquests són els comptes consolidats aprovats per l'Assemblea General Ordinària de Mútua a Terrassa. La direcció destaca la materialització l'any 2014 de diversos projectes de futur a mig i llarg termini. Així, en l'àmbit de nous projectes estratègics de l'àrea assistencial i asseguradora, cal assenyalar el lloguer a 50 anys de l'edifici de l'estació de Vallparadís o la compra de l'antic hotel del Vapor Gran, l'ampliació d'urgències i l'absorció de diverses empreses del sector, com Salus 21 i Mútua Previsora de Barcelona, per exemple. En l'àmbit de la governança es va produir el relleu a la presidència de l'entitat. Després de 16 anys, Faust San José Torres va deixar el càrrec en mans de Josep Batriu Pi, que fins llavors era vicepresident primer. En el terreny econòmic, el 2014 es va caracteritzar per la incertesa, perquè el CatSalut no va signar la contractació amb aquest centre sanitari fins a inicis de l'any 2015. En l'àmbit assistencial, Mútua gestiona l'Hospital Universitari de 384 llits, 26 menys que hi figuraven a les dades de 2013, 9 centres d'atenció primària i 4 consultoris, que tenen més de 258.000 persones escrites a la seva àrea d'influència, 13.000 més que el balanç de fa un any. I des de fa 7 anys gestiona també l'Hospital de Sant Joan de Déu de Martorell, que disposa de 127 llits i una àrea d'influència de 156.000 habitants. Mireia Pacheco ha estat nomenada presidenta de l'Acadèmia Europea d'Optometria i Òptica. Relleva en el càrrec el professor Paul Murphy. El nomenament s'ha dut a terme en la conferència anual celebrada a la capital d'Hongria.
La professora de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa, Mireia Pacheco, és la nova presidenta de l'Acadèmia Europea d'Optometria i Òptica. El nomenament s'ha produït en el decurs de la darrera conferència anual celebrada recentment a Budapest. Hi van assistir 300 professionals de 40 països. Pacheco assumeix el càrrec amb il·lusió i es fixa com a repte per als propers dos anys millorar la qualitat de l'atenció visual a Europa i pujar el nivell de la formació. I bueno, el repte supergran és aquest d'aconseguir que altres països d'Europa que són una mica més menys avançats o gens avançats, hi ha països a Europa, els països de l'est sobretot, i fins i tot països de la part occidental, que no tenen un nivell de la professió optometria gaire clar, de fet ni existeix, quasi bé, vull dir, s'han quedat amb estadis més anteriors com nosaltres als anys 70-80, com si diguéssim. La nova presidenta fa una crida als professionals de l'optometria del país perquè es facin membres de l'Acadèmia Europea i ajudin a millorar la professió. Crec que si alguna vegada tenim intencions o tenim ganes de tirar endavant, d'anar més lluny, hem de mirar cap a Europa i hem de mirar cap a què estan fent altres països, països que són potser una mica més avançats que nosaltres, i sortir, hem de sortir, hem d'anar a veure què més hi ha. Segons Mireia Pacheco, el seu nomenament és una oportunitat per la Facultat Terrassenca perquè la fa més visible i la situa al món. Per nosaltres és tot un èxit que haguem aconseguit aquesta presidència, perquè no sóc jo, vull dir, jo sóc un representant d'aquest grup de gent que ja fa temps que va engegar amb molta il·lusió pujar al nivell de l'optometria a Catalunya i a la resta d'Espanya. Mireia Pacheco relleva el professor Paul Murphy al capdavant de l'Acadèmia Europea d'Optometria i Òptica. Nou pas per convertir Terrassa en una Smart City, és a dir, una ciutat intel·ligent i eficient quan parlem de sostenibilitat. L'Ajuntament ha instal·lat un nou sistema de sensors per obtenir informació i millorar la gestió d'alguns serveis públics. Aquest sistema permet als ciutadans consultar, per exemple, en temps real, a través del web, l'estat dels 920 contenidors del sistema de càrrega lateral. Consultar en temps real l'estat dels 920 contenidors del sistema de càrrega lateral i també el consum elèctric d'una vintena d'equipaments de la ciutat. Això és el que permet el nou sistema de sensors que l'Ajuntament de Terrassa, en el marc del projecte Terrassa Smart City, ha instal·lat per obtenir informació i millorar la gestió dels serveis públics. La informació generada pels sensors, a més, és accessible a la ciutadania a través del plànol interactiu del web municipal. La monitorització i gestió del sistema de sensors es porta a terme a través de la plataforma Sentilo, utilitzada també per l'Ajuntament de Barcelona per als seus projectes en l'àmbit Smart City. La primera de les aplicacions dels nous sensors és el seguiment de la recollida de residus. En el moment que un camió enganxa un dels contenidors de càrrega lateral per bolcar el seu contingut, el sensor del braç llegeix una etiqueta electrònica del contenidor que informa del seu número i tipus. Aquesta informació s'envia al centre de control. D'aquesta manera, Ecoequip disposa d'informació en temps real de l'evolució dels serveis de recollida. A través del plànol interactiu, els ciutadans poden també saber quan s'ha buidat per darrera vegada un determinat contenidor o bé consultar l'estat de la recollida per a una de les quatre fraccions disponibles: resta, vidre, paper i envasos. L'altra aplicació, que ja està en funcionament, forma part del projecte Terrassa Energia Intel·ligent. Es tracta de la lectura en temps real de les dades de consum energètic de 21 equipaments, principalment a escoles de primària, on s'estan realitzant actualment auditories energètiques. D'aquí a un mes, quan finalitzi la fase inicial, es podrà accedir a les dades energètiques de 67 equipaments de tot tipus. A cadascun d'aquests edificis s'ha instal·lat un gestor energètic subministrat per l'empresa terrassenca Circutor, que analitza la potència i l'energia. La informació s'envia a la plataforma i l'Ajuntament pot avaluar l'estat d'un determinat quadre elèctric o contrastar les dades amb la facturació. Simultàniament, la informació es publica al plànol interactiu del web.
A banda de cobrir necessitats bàsiques com l'alimentació, l'ONG Ajuda Directa dona suport emocional a famílies que estan passant mals moments, que es troben en situació d'atur, amb baixos ingressos o amb risc d'exclusió. I a més, per això tenen més facilitat per patir moments i episodis emocionals negatius. L'associació Ajuda Directa organitza sessions de suport emocional a la trentena de famílies a les quals habitualment distribueix lots d'aliments. Les persones que es troben en situació d'atur, amb baixos ingressos o amb risc d'exclusió, tenen més facilitat per patir episodis emocionals negatius. És per això que Ajuda Directa, a banda d'intentar cobrir la primera necessitat com és l'alimentació, dona suport psicològic i emocional amb grans dosis d'autoestima. Nosaltres no estem conformes i únicament ens dediquem a portar l'aliment i fer assistencialisme. No? Nosaltres el que volem és a les famílies a les quals estem ajudant pues intentar motivar-les, perquè clar, aquestes famílies que entren en aquesta dinàmica d'estar aturats i no tindre que demanar per menjar, pues estan en una situació molt deprimida. Realmente traen verdaderos problemas, ¿no? Y el hecho de a veces de compartirlos o de darse cuenta que hay otras muchas personas que también no solamente lo viven ellos esas situaciones, sino que hay otras personas que también y que todos juntos podemos hacer cosas a través de las cuales poder liberarnos, poder soltar un poco toda esa tensión, ¿no? Yo les pido siempre cuando entramos que, digo, mira, lo primero es sacudirnos, ¿no? Sacudirnos los problemas, sacudirnos las tensiones que traemos de fuera y vamos a regalarnos aquí ahora media hora, una hora para nosotros. En la patalejada infantil organitzada per Ajuda Directa durant la Festa Major de Poblenou, l'entitat va recollir un centenar de quilos d'aliments bàsics que aquests dies distribueix entre les famílies. Per la Festa Major de Terrassa, l'associació participarà en la Fira de les ONG, en la qual organitzarà una nova recollida d'aliments. D'altra banda, Ajuda Directa manté els seus projectes internacionals, creant cooperatives de treball a Sri Lanka, ajudant al manteniment d'un orfenat a Haití o amb material ortopèdic, roba i joguines a Guinea Conakry. Marxem ara fins a l'Ateneu Terrassenc, al Passeig del Vapor Gran, que aquest dimarts a la tarda ha acollit la presència de Justo Molinero. El popular locutor i empresari de l'àmbit de la comunicació ha pronunciat una conferència sobre l'actualitat. Justo Molinero va néixer ara fa 66 anys a Villanueva de Córdoba, des d'on va emigrar a Catalunya el 1967. És president del grup Teletaxi, que disposa d'una emissora de ràdio on dirigeix i presenta el programa matinal El Jaroteo. També del canal de televisió del mateix nom, on presenta un espai d'entrevistes sota el títol Qui és qui? Mútua ha engegat el cicle de conferències activat per fomentar l'esport saludable. En la primera de les xerrades s'ha tractat la nutrició i l'esport, en una taula rodona amb la participació de l'atleta olímpic Carles Castillejo, i on no han faltat referències positives a la dieta mediterrània. Integrar la pràctica de l'esport en els hàbits de la ciutadania per a la millora de la salut comunitària i la qualitat de vida. Amb aquest objectiu comença a Mútua Terrassa un nou cicle d'Activa't, un programa de 3 conferències pel foment de l'esport moderat per a la millora de la salut ciutadana. En la primera de les xerrades d'aquest dimarts s'ha tractat la nutrició i l'esport en una taula rodona amb la participació de l'atleta olímpic Carles Castillejo i on no hi han faltat referències positives a la dieta mediterrània. L'esport, i sobretot un esport moderat, és una activitat que ens ajuda en molts aspectes psicosocials, físics, i per tant saber on estem i de quina manera es pot desenvolupar aquest esport o de quina manera el podem integrar en la nostra vida és una cosa important a tots els nivells. El resum és cuidar-se, no? I cuidar-se doncs, és tenir uns hàbits de salut que siguin positius des del punt de vista del pes de les persones, dels hàbits alimentaris, dels complements que fem a la nostra vida, com l'alcohol, el tabac, doncs saber que no són les coses més apropiades. El fer una pràctica esportiva regular i moderada per tenir una bona salut osteoarticular també. L'objectiu final d'aquestes conferències és que el ciutadà, que la persona, cregui i integri doncs, realment els beneficis de la pràctica de l'esport per a la seva salut i per a la seva qualitat de vida. I per això doncs, tot un conjunt de professionals de Mútua, de CotCat, d'Àptima Centre Clínic, doncs, han configurat unes taules rodones per poder donar resposta a aquesta inquietud. La pròxima conferència es farà el 29 de setembre sobre la seguretat en l'esport. Tancarà el cicle el 24 de novembre a la taula rodona sobre els beneficis psicosocials de l'esport.
Amb la col·laboració de la Fundació Mitja Marató, el cicle Activa't està organitzat per Mútua Terrassa, professionals de cirurgia ortopèdica i traumatologia de Catalunya i Àptima Centre Clínic. Avui l'actualitat esportiva passa, sens dubte, pel Club Natació Terrassa. L'actual junta directiva ha anunciat que convocarà eleccions al setembre. Ens explica més detalls Joan Gutiérrez. Bona nit. El Club Natació Terrassa crida els seus socis a votar al setembre per escollir nova junta directiva. La crisi institucional que viu el club, amb un grup opositor contrari a la gestió que s'està fent, ha acabat obligant els responsables de l'entitat a convocar eleccions. Jaume Álvarez, el seu president, no sap si s'hi presentarà, però ja es coneix el nom de la candidatura alternativa. L'encapçala Cristina Rey. El Club Natació Terrassa convoca eleccions al setembre. Segons ha fet oficial l'entitat en un comunicat emès aquest dimecres, els comicis obeeixen a la recerca de la unió i l'estabilitat que ara mateix no hi ha entre els diferents estaments del club. Ja fa mesos que un grup opositor de socis, en contra amb la gestió del club, estava promovent una moció de censura amb l'objectiu de fer dimitir l'actual junta i forçar així unes eleccions. Jaume Álvarez, però, assenyala que aquesta convocatòria no ve motivada per les accions d'aquesta corrent crítica. La moció de censura per nosaltres no la vem amb força, sincerament. Pressions? Bueno, les pressions sempre han hagut. Hem vist que ara mateix el club està en una situació que n'hi ha una sèrie de moviments i bueno, el que volem és la unitat de tot el que és el club, siguin empleats, siguin socis, siguin institucions, i entre tots hem detectat que, bueno, que feia falta un canvi. Álvarez no ha aclarit si encapçalarà o si formarà part d'aquesta candidatura continuista, però està obert a col·laborar. De les seves paraules, però, es desprèn que les pressions rebudes estan passant factura. Jo ara tindré 2 mesos per pensar-m'ho i vull dir, i no dic ni sí ni no, simplement m'ho pensaré, m'ho rimaré, passaré l'estiu i llavors una vegada passi tot, una vegada que es presenti candidatura, decidiré si em presento en una candidatura o no em presento. Jo personalment, a veure, ja tinc una edat, vull dir que el món ja l'he recorregut molt, i afectar, bueno, n'hi ha dies de tot. A mi jo pues, penses i dius, estic fent aquí un treball, no jo, sinó tota la junta altruista, que aquí, com tothom sap, aquí nosaltres no tenim cap benefici, estic gastant hores personals de treball, d'estar amb la família i tot això, però que arriba moments que dius, home, estàs fent tota una labor per tirar endavant el club i a vegades sents coses que dius, bueno, però bueno, la vida és així. Jaume Álvarez va agafar la presidència del Club Natació Terrassa el passat mes de novembre, després que el seu predecessor, Rafael Clares, dimitís quan només portava 6 mesos al càrrec. No se sap qui encapçalarà la candidatura continuista, però tot apunta a que Jesús Cortés queda descartat. A l'espera d'esbrinar els noms de la mateixa, ja se sap qui en liderarà una d'alternativa. Es tracta de l'exnedadora olímpica Cristina Rey, una de les veus més crítiques amb la gestió del club. L'acompanyaran en aquesta llista persones amb pes dins l'entitat i que també formen part d'aquest grup opositor, com el també nedador Víctor Galve, Marc Petit, Josep Llàtzer Pérez, Òscar Pérez i Carlos Rodríguez. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba ha tancat amb un empat la fase de grups a la ronda semifinal de la World League que s'està disputant a les instal·lacions valencianes de Veteró. Aquest dimarts, el conjunt que dirigeix Adrián Locke ha aconseguit un meritori 2-2 contra Argentina, tercera del rànquing mundial i subcampiona olímpica. L'equip espanyol ha sorprès la selecció sud-americana amb un gol de Cristina Guinea als 5 minuts. És aquest que estem veient ara. Argentina, però, ha neutralitzat l'avantatge quan ja s'arribava al descans. L'autora del seu gol ha estat Macarena Rodríguez. A la represa, Espanya ha mostrat una molt bona imatge en defensa davant l'atac i gol del seu rival, però en el minut 53 ha encaixat el 2-1 amb un penal córner transformat per Julia Gómez. Quan semblava que s'arribaria al final amb aquest marcador, l'egarenca Carlota Petchamé ha fet l'empat quan només quedaven 35 segons. La davantera ha enviat al calaix una centrada de Begoña García. El rival de l'equip espanyol als quarts de final serà Alemanya, partit que es jugarà aquest dijous a les 7 de la tarda. Una victòria de les de Locke
les aproparia als Jocs Olímpics. I en futbol, la plantilla del Terrassa continua amb el seu full de ruta, després que a principis de juny presentés les denúncies per impagaments a través de l'AFE, l'Associació de Futbolistes Espanyols. Aquest dimarts, jugadors i cos tècnic ho han fet davant Inspecció de Treball. La denúncia va més enllà dels impagaments de les nòmines i es fa extensiva també per les irregularitats administratives en els contractes de jugadors i entrenadors. La denúncia va dirigida no només a la Societat Anònima Esportiva, sinó també al Futbol Base Terrassa, ja que totes dues entitats hi consten en els contractes. A tot això es desconeix a hores d'ara què passarà amb el club, però tot apunta a que Bospac donarà a conèixer aquesta mateixa setmana si el compra o no, una vegada hagi analitzat els resultats de l'auditoria. La Federació Catalana de Futbol ha celebrat aquest dimarts la nit dels campions de la comarca. Ha estat a Matadepera. Un total de 74 equips de la nostra demarcació, tant de futbol com de futbol sala, i en categoria femenina i masculina han estat cridats a l'escenari per recollir el premi a una gran temporada. Aquest dimarts s'ha viscut al pavelló de Matadepera la nit dels campions del Vallès Occidental. Amb aquesta vetllada, la Federació Catalana de Futbol vol reconèixer els campions de Lliga de la temporada 2014-2015 en totes les categories. Un total de 74 equips de la comarca, tant de futbol com de futbol sala, en categoria femenina i masculina, han estat cridats un per un a l'escenari per viure el seu petit moment de glòria i recollir el trofeig acreditatiu. Entre els clubs campions d'aquesta temporada estan els terrassencs femení Manu Lanzarote, San Lorenzo, Natació Terrassa, Unió Futbol Base Javac, Maurina Egara, Pueblo Nuevo 2002 i Camp Prellada. La Federació Catalana de Futbol ha destacat durant l'acte la seva campanya en favor del joc net i ha demanat ajuda a entrenadors, monitors i pares i mares per allunyar la violència del futbol, tant dintre com fora del camp. Pares, us vull dir que tots els missatges que estem fent amb les campanyes de joc net i de no violència, les agafeu a casa i els hi feu veure als nois que realment l'important és això. Els entrenadors, els delegats, crec que és important poder competir, fer que els nanos guanyin, però hem de pensar que no sempre es pot guanyar i amb els que heu jugat vosaltres que no heu guanyat, els hem de donar també el missatge i felicitar-los, sense ells no estaríeu aquí. També s'han lliurat premis especials per reconèixer determinades conductes en favor de l'esportivitat o bé la trajectòria de destacats noms del futbol base local. Aquest és el cas de Joaquim Hernández, exentrenador i home molt relacionat amb el món del futbol base local, a més de pare de l'excapità del Futbol Club Barcelona, Xavi Hernández. Club Natació Terrassa i Cornellà s'han emportat 3 premis al torneig de l'escola de futbol que organitza el Club Agrenc. Els dos clubs terrassencs van guanyar en les categories Benjamí 2005, Prebenjamí 2008 i Prebenjamí 2009. En total es van aplegar més de 350 jugadors d'entre 5 i 10 anys de 14 clubs procedents d'arreu de Catalunya. El Club Natació Terrassa i el Sant Lorenzo es van imposar en 3 de les 6 categories que van participar en el 22è torneig de l'escola de futbol que ha organitzat el Natació aquest cap de setmana. En total es van aplegar més de 350 jugadors d'entre 5 i 10 anys de 14 clubs diferents. El Natació es va imposar en la categoria Benjamí 2005, guanyant el Sant Gabriel a la tanda de penals després que el partit finalitzés en empat a 2. Els locals també es van adjudicar el torneig en pre-Benjamí 2008, derrotant amb claredat el Sarrià per 3-0. El Sant Lorenzo, l'altre equip terrassenc, va guanyar en la categoria pre-Benjamí 2009, derrotant el Natació en una emocionant tanda de penals després que el partit acabés amb empat a 0. En les altres categories, els equips guanyadors van ser el Cornellà, el Sant Boià i el Can Rull, equip que es van dur la victòria en la categoria més petita, la de nens i nenes de 4 i 5 anys, golejant el Natació per 6-0. La ciutat de Vic va acollir el passat cap de setmana el Campionat de Catalunya de Gimnàstica Artística tant en categoria masculina com en femenina. El Gimnàstic Terrassa va obtenir uns bons resultats en aquesta competició. Destaca l'or aconseguit per Laura Gamell en barres paral·leles asimètriques en categoria sènior. La garenca només va poder competir en aquest aparell ja que està sortint d'una greu lesió al peu. Per aquest motiu, Gamell, a qui veiem a les imatges, no va poder revalidar el títol català aconseguit els 2 darrers anys.
L'altre podi destacat de la delegació local en aquesta competició el va obtenir Marta Sánchez. En el seu primer any com a júnior, la gimnasta del Gimnàstic Terrassa va finalitzar tercera de la classificació, destacant la seva gran actuació en barra d'equilibri. El proper gran objectiu d'aquestes dues gimnastes serà el Campionat d'Espanya, que se celebrarà el proper mes de juliol a Cáceres. Doncs ho deixem aquí, Laura, amb aquestes imatges de gimnàstica artística, d'aquest esport molt sacrificat i a vegades tan poc valorat no? Té poca ressò mediàtica. A vegades té poca ressò i sí, déu-n'hi-do, sacrificat. Però la veritat és que molt sacrificat. Bé, primer fascicle de la crisi al Club de Terrassa. Sí, ja tenim un altre fascicle més. Un col·laborat esportiu terrassec. Molt bé. Esperem que bé. Esperem que bé. Ja ens aniràs explicant. Vinga, gràcies, bona nit, Joan. Adéu. Parlem ara de la 37a Fira del Dibuix de Terrassa. La plaça Vella acollirà el certamen el 4 d'octubre. Els interessats en participar i exposar les seves obres podran inscriure-s'hi a principis de setembre. La 37a edició de la Fira del Dibuix de Terrassa se celebrarà el proper 4 d'octubre. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals, organitzadors del certamen, ja han donat a conèixer les bases per participar-hi. Els socis hauran de pagar 25 euros per drets d'inscripció, que podran fer entre l'1 i el 10 de setembre. Per als no socis, el cost serà de 35 euros i el període per apuntar-s'hi anirà del 14 al 21 de setembre. A tots els participants se'ls assignarà una taula individual i per a un sol artista. Els socis que hagin participat en l'anterior edició tindran reservat el mateix número de taula. Els altres podran triar entre les disponibles en el moment de la preinscripció. Els firaires que no siguin socis rebran la seva ubicació el mateix dia del concurs. La Fira del Dibuix no admetrà obres de caràcter artesanal com la ceràmica o l'esmalt, ni reproduccions de tipus industrial. Hauran de ser obres artístiques de dibuix o pintura realitzades amb llapis, carbó, tinta, aquarel·la, oli o acrílic sobre paper, cartró, tela, fusta o similar. La celebració de la 37a edició de la Fira del Dibuix de Terrassa tindrà lloc a la plaça Vella des de les 11 del matí i fins a les 9 del vespre. El grup de música terrassenc Sense Sal ha guanyat el concurs de covers del Festival Cruïlla de Barcelona versionant 3 cançons. El conjunt ha superat el darrer tràmit i ha estat escollit pel jurat entre els 3 finalistes després de superar la primera fase amb més de 80 propostes. D'aquesta manera, Sense Sal actuarà dins el Festival Cruïlla 2015. Ho farà diumenge 12 de juliol a 6:45 de la tarda. Abans, però, Sense Sal actuarà aquest diumenge en concert a Prats de Lluçanès per seguir el 23 a Santpedor i així fins al 19 de setembre amb una vintena de recitals més. Amb música de Sense Sal acomiadem l'informatiu. Ja sabeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Que vagi molt bé, bona nit.